blanca del meu renaixer. Vora el llac d'aigües somnolents. Sota el cel d'un blau tèbid i segur. La llibertat precisa el teu imatge. Digueu-me, avions que solqueu la val. He sentit unes portes batallades. No vull acció per als meus muscles lassos. No vull espai per al meu pit viciat. No vull paisatges per als meus ulls miops. Deixeu-me la solitud de 5 anys. En el racó la llum estrafà les figures. En el brou, conegut d'una vida sòrdida. Que a poc es remoga l'aire. Que a pleretes perfien els camins. Que sigues tu qui m'acompanye a les meravelles. La fe ha triomfat sobre la pols de la mort. I l'amor difuminant les ratlles de l'odi. Es fa lloc en la creda vella de cada cor. Ja no calen les armes que m'han ajudat. Inútil, les precaucions de l'instint vital. Avui puc somiar sense angoixes ni perills. Desprèn de la closca que protegia el meu jo. Els avions llisquen llurs sobre el llac. Com ocells assedejats de pau i tendresa. Jo t'oferme el meu racó. Estat de roda blanca, Déu radeixa. Con la teua imatge precisa la llibertat. El 5 de maig de 1945, fa tot just 75 anys, s'alliberava el camp de concentració de Mauthausen, a Àustria, i amb ell la resta de subcamps que en depenien, com el de Gusen o Ebensee. Finalitzava així la negra història d'un camp de concentració inaugurat el 8 d'agost de 1938, per on passaren més de 190.000 deportats. 90.000 d'ells hi perderen la vida, abatuts a colps, a tirs, assassinats mitjançant injeccions i per congelació. Almenys 10.200 presoners del camp de concentració van ser assassinats mitjançant l'ús de gas letal a les cambres de gas del camp central, al camp de Gusen, al centre d'execucions del castell de Hartheim, o bé a dins d'un vehicle especialment adaptat per a aquest objectiu i que feia el recorregut entre Mauthausen i Gusen. La major part dels presos va morir arran de la seva explotació com a mà d'obra, portada a terme sense cap mena d'escrúpols, juntament amb els maltractaments, la manca d'aliments, l'ús de roba deficient i la manca d'atenció mèdica. D'entre els 190.000 deportats que passaren per Mauthausen, 27 eren nascuts a la comarca de l'Alacantí. 16 d'ells van morir al subcamp de Gusen i 2 d'ells al castell de Hartheim. Amb el triangle blau dels apàtrides continuava un periple vital i polític iniciat en la Segona República, seguit de la Guerra Civil, l'exili a França, l'estada als camps de concentració francesos, l'allistament en l'exèrcit francès i la captura pels nazis després de la invasió de juny del 1940. A més dels 27 veïns de la comarca que varen ser deportats als camps de concentració de Mauthausen, altres 2 varen ser reclosos al camp de concentració de Dachau i un a Buchenwald, on va morir. L'única dona de l'Alacantí va ser deportada al camp femení de Ravensbrück. Aquestes 4 persones varen ser deportades per haver tingut alguna relació o activitat dins la resistència francesa als nazis. Des d'Alacant, Sant Vicent del Raspeig, la Torre de les Maçanes, Xixona i Agost, els nostres veïns i veïnes van conèixer l'infern dels camps de concentració nazis. Van deixar la vida allà i van poder, uns pocs, sobreviure, arrossegant un enorme trauma i dolor. Enguany es compleix el 75è aniversari de l'alliberament de tots els camps de concentració i d'extermini nazis. Amb aquest senzill homenatge a la memòria de tots els deportats, des del Casal Popular Tio Cook hem volgut tornar a refermar el nostre compromís per preservar els valors de la seva lluita.
tot recollint la crida expressada en els juraments de Mauthausen i de Buchenwald. La lluita per un món d'homes i dones lliures i en pau i unit per la fraternitat. Avui més que mai, davant la situació mundial, amb els perills del col·lapse social i ambiental, el creixement de l'extrema dreta i les desigualtats, cal reivindicar l'esperit de les persones deportades de totes les nacionalitats, així com dels brigadistes internacionals que lluitaren al costat dels republicans i republicanes durant els anys de la Guerra Civil. Únicament des de l'internacionalisme solidari serà possible la construcció d'un món basat en els valors republicans, la llibertat, la igualtat i la fraternitat. El món amb què des de Mauthausen, Ravensbrück, Buchenwald, Sachsenhausen o Dachau somiaven els lluitadors i lluitadores antifeixistes després de l'alliberament dels camps no és el món construït després de 75 anys. Ans al contrari, es troba sotmès a greus processos de desigualtat i exclusió. Per això, des del Casal Popular Tío Cook d'Alacant no estem tan sols recordant i homenatjant un grup de deportades, sinó que també ens emplacem, us emplacem a mantenir ben viva i present la reivindicació i la lluita antifeixista. Visca la llibertat dels pobles. Feixisme, mai més. José Aparicio León. Antonio Arques Company. Antonio Ballesta Martínez. Pascual Blasco Blasco. Víctor Caparrós Úbeda. Vicente Català Alamú. Francisco Cots Sirvent. Ramón Estevez Fuentes. Daniel Jover Pérez. Vicente Guillén Rubio. José Jordà Mulló. José Jornet Navarro. Manuel Llobregat Sarra. Arturo Mera Vives. Rafael Milla Monllor. José Pastor Sirvent. Juan Pastor Lloret. José Pérez Vicedo. Francisco Rubio Sánchez. Marita Pomares Monleón. Jaime Ramos Torres. José Rodríguez. Leopoldo Tortosa González. Rafael Rodríguez Linares. Vicent Rousseau Mulet. Diego Sánchez Gómez. Antonio Sancho García. Francisco Santana Orts. Vicente Sellés Mayor. José Bañó Verdú. Jaime Verdú Soler.